Hola i benvinguts al vídeo on m'explicarem l'ús del EDC Runner. Si vols treure profit al màxim d'aquest kit, no et perdis aquest vídeo. Coneixem els seus components, però anem a fer un petit repàs. Molt bé, ara sí, començarem per l'apartat de refugi. Podem fer directament un sac de dormir amb la funda Vivac que hem incorporat. Aquest sac de dormir el podem reforçar amb la manta d'alumini. Podem fer també un refugi invertint la bossa amb un petit tall o sense. Podem fer el refugi Rogelia de dues maneres. Una sense fer forat si no fa molt de fred. I si volem reforçar amb una miqueta de temperatura dintre, farem un forat a la part de sota i ficarem l'espelma. Hem de tenir cura que la flama no toqui ni la bossa ni la nostra roba. La nostra espelma ens donarà 4 hores de calefacció dintre del nostre refugi. També la podem fer servir per encendre un foc quan la fusta està mullada. Anem als refugis més avançats. És important saber fer punts d'anclatge a la manta d'alumini o a la bossa Vivac. Els farem de la següent manera. Agafem la cinta americana, que podem dividir per la meitat amb la nostra petita multiusos, i enganxarem a les cantonades o al mig de la manta d'alumini. Ho farem d'aquesta manera. Enganxem una banda, creant una petita anella i tanquem per l'altra banda. Un cop hem fet els anclatges, podem jugar a fer refugis. El primer refugi que veurem és la mitja piràmide, amb 5 anclatges i el nostre pal de trekking. Farem també servir la corda. Amb la nostra funda de Vivac podem a més fer un refugi en forma de túnel tancat. Dintre d'aquest túnel tancat podem descansar amb la manta d'alumini i la nostra motxilla. Anem a les reparacions. Podem reparar la nostra manta d'alumini amb una miqueta de cinta americana. Amb aquesta mateixa cinta també podem reparar el nostre pal de trekking en cas de que no funcioni bé. Fins i tot podem reparar les sabates.
podem tapar qualsevol forat a sobre de la nostra làmina impermeable. A més, la cinta americana també ens servirà com un bon combustible per encendre un foc. Arriba l'hora d'encendre un foc. Cercarem la fusta que estigui elevada de l'aire i que faci crec quan la trenquem amb la mà. Buscarem petites fustes i de més grans. Si disposem de pedres, farem un cercle per deixar-ho tot ben acotat. Si no, sense. Farem com si fos una A per mirar de apantallar del vent. Amb els pals més primets farem com una petita graella. Continuarem apilant pals sense que quedi ofegat. Anirem incrementant la mida dels pals de més petit a més gran. D'aquesta manera, el més petit encendrà el més gran. Si disposem d'escorça de bedoll, és igual que estigui podrida. Cremarà igual. Farem petits trossos i els ficarem per aquí també. Tota la resta de llenya que no farem servir per iniciar el foc la mantindrem sempre a una distància de seguretat perquè no se'ns descontroli. Si disposem de bedoll, el podem fer servir, per lo bé que crema, a modo d'iniciador. Un cop el foc agafi, retirarem la nostra espelma per mantenir-la. Fins aquí el vídeo sobre l'ús del EDC. Volem que sabeu que hi ha moltes més configuracions, però tot ja està lliure a la vostra imaginació. Tal com hem comentat, aquest kit el podreu trobar al xalet d'informació que estarà situat a Ordino. De part de l'organització de cursa, moltes gràcies a tots per haver mirat aquests vídeos. Anem endavant, anem amb l'Andorra Ultra Trail Vall Nord. Bona cursa a tots!